Any 2008. A les 8 de la vesprada eren les 32enes festes populars, el quart cicle cultural al voltant de la dolçaina. Els negrets feien la seva entrada a la plaça. Avui, 5 anys després, han tornat a omplir la plaça amb les seues figures, amb les seues muixerangues. Ha estat un repte portar-los novament al barri de Sant Marcelí, a les festes populars, però sí, els hem tingut. Moltes gràcies.
representant dels negrets. Veig que puja el tio Pepe i veig que puja Agustí. Molt bé, un fort aplaudiment per part de l'associació de veïns. Vicent, té que vol dir unes parauletes i fer-los un lliurament. Sí, de part de l'associació de veïns, agrair a tots els participants de la cercavila d'avui i de la quinta trobada de Torres Humanes que han fet una cercavila i una festa de lo més gran. Moltes gràcies a tots ells, a tots, de veritat, una vegada més. I com diners no n'hi ha, però sí que hi ha bona voluntat, els anem a entregar el cartell de les festes populars d'enguany que ha fet desinteressadament Martín Forés i ara Paco Blai ens mostra, i també el llibret de festes, que entreguem també, el senyor Paco, així a la Muixaranga, els negrets, Muixaranga de l'Alcúdia. És un dia de llibres, per si a cas s'oblidaven, així els fem també lliurament de 2 llibres. Del 2008, on ells actuaren ahir el programa que era Constància, aquesta que eren així, i de la foto portada, ahir mireu, aquesta magnífica foto que va ser el 2009, ahir els negrets, al campanar al fons, ahir els teniu també per a la vostra història. I ara, en nom de la Muixaranga, farem lliurament també del nostre cartell de la quinta trobada. Bueno, res, agrair al barri Sant Marcelí, a la colla de València, a l'associació de veïns, haver tornat a comptar amb nosaltres. Esperem que us hagi agradat i de part del president fer una entrega pel barri Les Festes perquè tingueu un record sempre de vosaltres. Com allò fou que, gràcies al seu mestratge i a la seva força, eixe mateix dia va desfilar pels carrers del barri de Sant Marcelí, fent la campaneta, que és la figura emblemàtica dels negrets de l'Alcúdia, una colleta de xiquets i xiquetes que seria l'embrió de la Muixaranga de València. La Muixaranga que tot seguit es posà a la faena i a l'any següent, el 2009, ja organitzava la primera trobada de Torres Humanes. D'aquells xiquets que hi havia Vicent, Arsen, Quique, Sergio, Manuel, Marc, Vila, uns quants. Ens queda una xiqueta que encara està avui a la Muixaranga. Ella és Ombreta, que puja, per favor. La Muixaranga de València li fa entrega de la samarreta amb què van debutar allà en 2008, juntament amb els negrets, igual com avui. Igual? No exactament igual. Gràcies al nostre treball en equip, al treball en equip que vam fer en el 2008 amb els negrets de l'Alcúdia i amb el treball en equip d'aquests 5 anys, ara hem pogut oferir-vos alguna cosa més que la campaneta de 2008. Gràcies a les negrets de l'Alcúdia, gràcies a tots els que han col·laborat amb nosaltres i penseu que aquí al barri va començar la Muixaranga de València. Ara estem arribant a quasi tots els barris de la ciutat. Per tancar un poc este cicle dels negrets, aquell embrió de Muixaranga de València, ara farem també que puge David i Toni, que foren aquells 2 membres d'aquella EPM que començà i ens rebeu també vosaltres este detall. Molt bé, anem també a donar un detall. Estrella Roja de Benimaclet. Li fem lliurament a Miguel en nom de l'Estrella Roja de Benimaclet. Molt bé. El cartell recordatori. També estarà amb nosaltres el Rossellà de Torrent. El Tudell, els amics del Tudell. Els amics de la Malvarrosa, com no, Bufalí. Els amics de la colla El Micalet.
les calabasses! I enguany hem tingut una gran novetat, si heu vist, que són les dansetes. La dansa del floret i la dansa del turc que han anat ballant els xiquets i les xiquetes del Col·legi Públic Sara Fernández, amb la col·laboració de l'AMPA. Així que demanem, per favor, un representant de l'AMPA de l'Escola de Sara Fernández que pugi a replegar el seu detall també. Els gegants Marcelí, Marcelina, Pi i Pa, per a ells també hi ha un regal que la replega l'Associació de Veïns i Veïnes de Sant Marcelí. No volíem deixar de passar este moment per agrair el treball altruista de Martín Forés, gran artista i cartelista que enguany ha dissenyat el cartell de les festes populars i del llibre de festes. Moltes gràcies, Martín Forés, de part de l'Associació de Veïns i de la Comissió de Festes Populars 2013. Gràcies, moltes gràcies.